La sanitat, l'educació, els serveis socials són competències de la Generalitat Valenciana, però els recursos per a finançar-los ens arriben des de Madrid. Tot i que els valencians som un 11% de la població espanyola, el País Valencià rep normalment entre un 5 i un 6% de les inversions de l'Estat. Al País Valencià, l'Estat recapta cada any 5.800 milions d'euros, però només ens torna prop de 4.400 milions d'euros, és a dir, 1.400 milions d'euros que ens pertoquen no rebem. Això es genera una falta de recursos que hem de finançar amb préstecs que hem de tornar amb els seus interessos, fent la bola del deute encara més gran. A hores d'ara, el deute del País Valencià és ja de 43.000 milions d'euros. És el més alt de tot l'Estat espanyol en relació al nostre PIB. Som la comunitat autònoma pitjor finançada, l'únic territori pobre contribuïdor net a les arques públiques. Un aragonès rep 2.300 euros per habitant, un càntabre 2.500, un basc disposa de 4.200 euros i un valencià rep només 1.800 euros a l'any. És hora de dir prou. Els valencians no som ciutadans de segona. Volem un finançament just.